How was your night? Very good, very comfortable Yeah, and very nice. Teşekkürler. thank you. Did I pronounce it correctly? Sorry? Did I pronounce it Yes. correctly? Yeah. Teşekkürler. Yes, teşekkürler. Teşekkürler. Yes. Okay. See you next time. Bye bye. La volta al món a peu. Dia 156. A veure el vent. Bueno, estic a la ciutat. Sí que hi ha una mica de vent, sí. La previsió diu que avui farà una mica menys vent que ahir, però hi haurà vent. Sí, ja l'estic notant, Bueno, com a mínim la temperatura ha augmentat. Anem a posar la cancel·lació de soroll. Ja està. No sé si veieu la diferència entre quan poso la cancel·lació o no. Suposo que vosaltres no ho noteu, però se'm sent una mica més baixet, però i el soroll és com una mica pitjor de la meva veu, però aïlla molt el soroll. Bueno, en fi. Esmorzar fantàstic. No he fet vídeo, però aquí tenim una foto del bufet aquest. Tenien una espècie de remenat amb ous, boníssim, que no està a la foto. Crec que ja he dinat i tot. Són les 11:10. Pel que he estat veient, no hi ha molta cosa interessant en aquesta ciutat, però sí que hi ha un passeig marítim guai i, bueno, aniré cap allà i d'aquí començaré a caminar ja fins a Istanbul. 138 quilòmetres, crec que són. Doncs ja en marxa es nota que el vent està... que està més controlat gràcies als edificis que hi ha pel costat. No diria que ara mateix estem caminant pel passeig marítim, però bueno, de tant en quant es veu al mar i tal. He parat a un supermercat. Mireu quines peres més grosses, tu. Me n'he comprat una, molt bona, molt bona. I també he comprat formatge. Crec que els entrepans en aquest país seran de formatge perquè, com l'embotit, doncs, ni està ni se l'espera, com a mínim el de qualitat, doncs, formatge que també està bé. No sé com ho he fet, que he acabat a la universitat. De fet, he hagut de passar allà darrere un torn. Tot això per no anar directament per la carretera, que crec que ara l'enganxaré. Pues sí, tu, estic a la universitat d'aquí. En tots aquests arbres i tal, sembla una mica l'Autònoma, sense l'oloreta característica de la Universitat Autònoma. Ja m'enteneu. Ara sí, carretera i manta, però estan tots els cotxes parats perquè més endavant crec que estan asfaltant. I està tothom parat, excepte els listillos que venen pel voral. Havia vist una ambulància en cotxe de policia, però aquest una mica de morro. Bueno, mira, ara es mouen. El voral és molt generós i, bueno, és un rotllo, però com a mínim vaig tranquil. Apuntem a la llista d'avions estranys de la volta al món a peu l'avió Tauró. Està aquí a una espècie de restaurant de kofte i, a part d'això, veig bandera turca, grega, búlgara, de Moldàvia i de Montenegro. I l'avió aquest que fins i tot té l'escala per pujar-hi, Potser es pot dinar dintre. En fi, un restaurant amb un avió. Actualització 6:15, el dia continua, segueixo caminant per aquesta carretera. Avui no tindrem interaccions gracioses amb gent local. M'agradaria comentar-vos el tema del repte, el repte de Turquia, que us vaig demanar que em donéssiu idees, no? I la idea que més s'ha repetit, amb diferència, m'ho han dit com 7, 8 persones, no ho sé, és que
derivades d'aprendre paraules en turc. Tipus, aprendre una paraula en turc cada dia. Bé, aprendre una paraula cada dia és com raro, perquè què dius? Vale, miro el diccionari, agafo la paraula, me la intento memoritzar i ja està. Bé, té poca gràcia. Ho farem la següent manera. Cada dia intentaré això, aprendre una paraula, i el repte consistirà en fer-la servir. Intentar gravar una conversa amb algú dient jo la paraula que ha de ser nova cada dia. Com els reptes diaris tenen el problema que és molt fàcil que m'oblidi o que algun dia no pugui, per lo que sigui, em dono un dia a la setmana natural, un dia a la setmana per fallar, per no complir el repte. No serà fàcil perquè és un idioma que és difícil, però com a mínim el puc llegir, que el grec, per exemple, no el podia llegir. Avui ja ho he fet, al matí ja ho he vist que per fi he après a dir gràcies i li he comentat al de l'hotel. Petita parada en aquest lloc mega random que he trobat aquí al costat de la carretera per gravar el podcast. Aquesta setmana explico una cosa del vídeo d'ahir, del vídeo del dia 155, que no explico al vídeo, que pel que us agrada la salsa polèmica, no sé si li diria polèmica, crec que us pot interessar bastant. El podcast, com sempre, l'enllaç a la descripció. Les 7:10, el problema habitual, que és que estic entrant en una espècie de ciutat, queda una hora de sol i la ciutat són uns 12 quilòmetres, que no puc fer, 12 quilòmetres per carretera, no em dóna temps abans que se vagi el sol. No és una ciutat com a tal d'edificis alts i tal, sinó és més aviat així. Tot cases i aquestes coses. No puc acampar aquí enmig d'aquest camp si estic envoltat de cases. Llavors ara he de mirar. Potser si vaig a l'altra banda de la carretera, a la zona de platja, potser estic una mica de lloc, no ho sé, he de buscar. Aquí tenim la carretera i aquí tenim això. Allà tenim un complex turístic, però està tapat, d'apartaments, però està tapat pels arbres. Aquí, 3/4 del mateix, hi ha una valla, una tanca, que es podria sobrepassar fàcilment, i herba bastant alta. Vaig cap allà, vaig cap a investigar. Si no, l'opció és, evidentment, trobar algun apartament, hotel o el que sigui, o agafar el poble aquest i pujar cap amunt, que clar, amunt, si tires amunt hi ha camps. A veure, hi ha un parell de cotxes aquí, al final, i la camioneta, sento algun soroll. Ui, no. Aquí hi ha algú. A la furgoneta que hi havia 2 persones parades parlant per telèfon. Això no sé si vol dir que són d'aquí, o sigui, que això és seu, o que, jo què sé, estaven aquí i ja està. Ja estic aquí al final del passeig aquest, que és on hi ha la platja. No he dormit a la platja encara cap dia a la volta al món a peu. Potser no seria mala idea. A veure. Hi ha un jove aquí darrere. I aquí hi ha una gent fent un foc. No els vull gravar, perquè no em vegin, però aquí hi ha una gent fent un foc amb unes cadires de càmping. Un que es diu Òscar i l'altre no recordo com es diu, estaven recollint ja i em diuen, espera, i m'han posat fustes perquè el foc es segueix alimentant durant la nit. M'han donat una cervesa també i m'han dit, li he preguntat, aquí és segur acampar? I em diuen, sí. Teşekkürler. Rica ederim. Bu söndükçe Gold, Kopenhag. Bu ateş söndükçe bundan bir tane oraya, okey? Ok. No cal perquè no fa gaire fred, la veritat. No és totalment innecessària aquesta foguera, però queda bé per la foto i pel vídeo, no? No sé on acamparé d'aquí, però em quedo aquí, segur, perquè ja està bé. A més, és molt maco aquí davant del mar, tu. Genial. Hi ha una altra cosa que he de dir, però us la dic després. És que m'han portat aquí una fusta i jo els dic, no cal, senyors. I em diuen, no problem. Ukrayna.
Ucrània, és fusta d'Ucrània. Türkler dost. No cal. A més, la roba al final l'agafa una olor de cendra que flipes, però bueno, tu. Perche Collier, moltes gràcies, moltes gràcies. Biz kardeş. Turquia, very good. Biraz erken gelseydin yemek yerdik amına. Res, ara que s'estan anant, comentar dues coses. Bueno, primer, mireu que maco ja. No es veu la posta de sol, però bé, és genial això, és genial. Clar, és que porto tot el dia caminant per la costa, però no es veia la costa, perquè tenia tots aquests xalets davant, i ara, a la que t'aproves una mica, molt maco, tu, molt maco. Bé, doncs res, dir una cosa, que és que tenien com... Bueno, estaven tota la tarda bevent cerveses, tenien un munt allà, i el que ha fet el tio ha sigut, pam, llançar-les allà, aquí a l'herba. No les ha recollit, les ha portat al contenidor, no. Les ha llançat aquí a l'herba. Després, hi ha una colònia de gats aquí, alguns d'ells es barallen entre ells. Compte amb això, deixaré el menjar fora de la tenda. Què més? Tercer, on acampo? Em fico aquí a la sorra, és molt a la vista. O em fico per allà dins, crec que buscaré allà dins a veure si és una mica més amagadet. Ah, i l'última cosa és que ara ja no hi són, però allà, on està aquesta espècie de tanca de color més rosat, hi havia dues altres persones, no tenien mala pinta, sincerament, però bueno, eren dos joves que, bueno, sempre m'inquieta a mi que em vegin, saps? M'inquieta i sempre vull intentar amagar-me. Ara s'han anat. No ho sé. Jo crec que estaré bé, tu. Vaig a buscar on acampo. No és tard, Són les 19:43. Doncs són les 8, aquí segueix juntant gent, tu. Aquests homes que hi ha aquí darrere han passat per aquí davant, hem estat parlant, lo de sempre. Em pregunten si tens pels meus pares, em pregunten pels meus pares, i allà darrere hi ha uns joves que, bueno, són els d'abans, però no, semblen inofensius, però no planto la tenda fins que no se'n vagin. Jo què sé, tu. Tampoc tinc pressa. Total, tinc la llum del foc. Doncs com heu vist, ha aparegut una parella, i ja m'ha anat bé, perquè, mira, els he dit, senteu-vos al foc vosaltres, us quedeu les fustes, que jo no les necessito, i ja està, tu. I llavors els altres s'han anat, llavors sí que he vingut aquí, i on estic? Hi ha una espècie de cobert aquí, hi ha la platja just davant, estic a 30 metres d'on estava abans, però aquí a l'interior, i bueno, això està cobert, i el terra és com de formigó, del que sigui, i està protegit del vent, m'agrada per això. No està just davant del mar, que ja sé que és com molt romàntic o tal, però està molt bé tenir una cosa que et cobreix a dalt, perquè llavors la tenda pel matí no està humida. Això és bastant clau, Bé, doncs sí, estic molt satisfet amb el joc d'avui, sí. 30 quilòmetres, bueno, he començat a les 12 a caminar, està bé. 3 cafès, cap té. He parlat amb unes 4 o 5 persones, posa-li 5, de gossos res, i de diners només 5 euros a un supermercat. Ha sigut un dia que al final ha estat bé, perquè mira, m'he estalviat el tema del vent, del fred, saps? Que ja ho necessitava per anar en carretera. Hem avançat bastant, encara que no ho sembli, perquè encara que només han sigut 30 quilòmetres, el fet d'anar per carretera bastant recte, que avances més, saps? Fas com un 30-40% més que si anessis per camins fent així, fent això. I, bueno, pensava que no passaria res al dia i al final ha passat tot això. D'aquí al final, que ha sigut bastant divertit. Res, tu. Demà més. Demà ja ens apropem molt a Istanbul, Bona nit.